L'Ajuntament de Santanyí ha aprovat una cessió de crèdit de 850.000 euros per comprar el casal de Can Andreu Jaume Antoni. Es tracta d'un edifici emblemàtic de 3 plantes i 500 metres quadrats. La intenció és traslladar-hi la Casa de Cultura, el punt d'informació jove i una part de l'Escola de Música, ara ubicats a locals de lloguer. Aquest projecte faria necessària una rehabilitació de Can Andreu Jaume Antoni per valor de 60.000 euros. La finalitat de comprar aquesta casa són dues. Per una banda, que l'Ajuntament tingui en propietat, que el poble de Santanyí tingui la Casa de Cultura. I per una altra banda, que a més de pagar lloguers, així com els estan pagant fins ara, pues, en casa i casa, en els mateixos dobles, s'anirà finançant. I al llarg dels anys, d'aquí 25 o 30 anys, aquesta casa pues, irà per Santanyí i per el poble, que és el que nosaltres volem. Televisió.